Amb vosaltres, l'actriu i Premi d'Honor de 2020, Empar Ferrer. És que quan jo estava ahí no sentia, per això ho pregunte. Bé, estic molt contenta i orgullosa de que l'Acadèmia m'hagi encarregat fer l'entrega del Premi d'Honor de l'Audiovisual Valencià del 2025 a Teresa Lozano. No. Teresa. Encara no. Maligna Escobedo. Me envían del Departamento de Seguimiento de Enfermedades Raras. Cuando me ves con esto, la noche de bodas, vas a flipar. No te bastaba con haberle destrozado la vida, tuviste que matarlo. A sangre fría. Por favor, aléjese. Las dos sabemos que tú le mataste. ¿Y por qué? Cuando tu madre se quedó con vuestro padre, para ella, tú eras hijo de él. ¿Qué hace mi ropa en la basura? Es que si te pones eso vas a asfixiar a mi nieta. Mi hija va a vivir con muchas estrecheces, así que se tiene que ir acostumbrando. Mi nieta se viene a vivir con nosotros a la playa. Tiene que crecer en un ambiente Ja sano. una veu? Gràcies. La cosa no anava així, però com que està així, Teresa, doncs ja continuem des d'un altre punt. Bé. Teresa, una dona, una actriu, una amiga a la que admire i estime. Però abans de continuar, és important que vegem un audiovisual on la veureu de diversos personatges i de diverses característiques. Endavant, Viudo. Viudo. Maligna Escobedo. Me envían del Departamento de Seguimiento de Enfermedades Raras. Cuando me ves con esto, la noche de bodas, vas a flipar. No te bastaba con haberle destrozado la vida, tuviste que matarlo. A sangre fría. Por favor, aléjese. Las dos sabemos que tú le mataste. ¿Y por qué? Cuando tu madre se quedó con vuestro padre, para ella, tú eras hijo de él. ¿Qué hace mi ropa en la basura? Es que si te pones eso vas a asfixiar a mi nieta. Mi hija va a vivir con muchas estrecheces, así que se tiene que ir acostumbrando. Mi nieta se viene a vivir con nosotros a la playa. Tiene que crecer en un ambiente saludable. Mamá. Los niños son tan inocentes, tan fáciles de engañar. Renacuajos, hijos de puta. La Teresa i jo ens vam conèixer als anys 70 del segle passat. Uns anys que van ser decisius en els canvis polítics i socials del nostre país. Ens va unir el teatre, des del qual volíem ajudar a aconseguir una societat millor i més justa per a tots. Han passat molts anys, han passat moltes coses. I d'aquell moviment som les dues dones de més edat que continuem en actiu. El camí ha estat ple d'alegries i entrebancs. Hem avançat i retrocedit,
moltes vegades. I en ocasions, per a continuar, hem hagut de buscar treball fora de València. Però en el teu cas pots estar ben orgullosa d'haver construït personatges importants al costat i de la mà de les figures més grans del Teatre Nacional i d'haver rebut molts premis com a reconeixement del teu treball, sempre brillant i excel·lent, que has sabut portar també al món de l'audiovisual, on els teus personatges són capaços de donar profunditat i un altre punt de vista a les històries. Tota la teua trajectòria és molt important, però no puc deixar d'assenyalar el teu aspecte humà. Treballadora incansable, valenta a l'hora d'arriscar per un personatge, prudent, amable i generosa. Per tot això que et fa ser una actriu imprescindible per a nosaltres, tinc el plaer d'entregar-te el Premi d'Honor de l'Audiovisual 2025 a tu, Teresa Lozano. Bona nit. Bona nit, companys. Gràcies. Moltes gràcies, de veritat. Mai m'havia passat una cosa així. Moltes gràcies. Bona nit, companys. Bona nit, estimats amics. En primer lloc, vull donar l'enhorabona a tots els premiats i nominats i agrair la vostra presència. No puc continuar sense recordar els afectats de la Dana, el dolor de tantes persones perdudes, la destrucció de l'espai en què vivien, les conseqüències emocionals de la gent que ha perdut la seva casa, la seva feina i inclús gairebé el seu poble i, per descomptat, les enormes pèrdues econòmiques de tots els sectors, un d'ells la cultura, el nostre. Per l'altre costat, ens ha colpit una emocionant demostració de solidaritat i generositat ciutadana. Moltes emocions contradictòries, incloses la ràbia i la incredulitat, davant de tanta irresponsabilitat i incomprensió que ens han sensibilitzat a tots. Dit això, el primer és agrair aquest premi a l'Acadèmia Valenciana de l'Audiovisual, que a més porta el nom de Lola Gaos, una actriu de les grans i una dona lluitadora i compromesa. Jo entenc de veritat, però de veritat, que és un premi a la constància, a la perseverància i també a l'amor a la professió d'una actriu que ja té 80 anys i que continua en actiu. Ho crec de debò perquè no és gens fàcil en la nostra professió. Jo he pogut arribar
fins aquí gràcies a tots els que m'han ajudat en aquest camí, que han sigut moltíssims, tant de la professió com del meu entorn. Per aquest motiu, vull dedicar aquest premi als meus companys, a les actrius i actors que estan ara transitant aquest camí amb totes les carències, angúnies, esperances i també gaudiments que això comporta. Els hi dedique perquè els admire i els estime. Per acabar, em permetreu que envie una abraçada emocionada a una afectada per la meva professió que ha guiat la meva trajectòria fins a arribar aquí. La meva filla, que tantes coses m'ha ensenyat, encara que ella no ho sàpiga. Per tu també, Laia. Ai, sí. Mira, però no se veiem per allà.